Joan Fuster. Com a estudiant de Filologia Catalana, parlaria de la seva faceta d'escriptor i lector, i com a valencianoparlant, que tinc el valencià com a llengua materna, destacaria la seva part més racional, crítica i reivindicativa. I per a fer-ho, simplement llegiré paraules de Fuster. Començaré per la seva faceta d'escriptor i lector, i traurem les paraules d'aquest llibre de la professora Carme Gregori de la Universitat de València, que és Anotacions al marge, els aforismes de Joan Fuster. Si no ens fa pensar, quin interès tindrà un llibre? No cal dir-ho, un llibre que no fa pensar no és ja un llibre, és un barbitúric, una pessigolla o un xiclet. Aquestes paraules són de Fuster de la seva obra El món de cada dia. Provocar més preguntes en el lector ha estat la meva primera intenció a l'hora d'escriure. Aquestes les trobem en la seva obra Sagitari. Llegir és l'única cosa que m'ha divertit sempre. Això ho deia en diverses ocasions, simplement he extret aquesta citació i, per exemple, aquesta en concret la trobem en una de les seues converses per carta, concretament recollida a Correspondència Epistolar 1. Del diccionari per a ociosos tenim, al capdavall, llegir és seguir vivint, i cadascú ho fa a la seva manera. I bé, també d'aquest diccionari trobem una citació, concretament la que parla sobre el silenci, en què m'ha agradat a mi per a enllaçar-la en el que seria la seva faceta d'escriptor i lector amb la seva part, com deia abans, més reivindicativa. I què diu Fuster sobre el silenci? Diu, ben sovint, gairebé sempre, callar també és mentir. Ara, per parlar sobre la seva part més, com deia, reivindicativa, racional, crítica, tinc possiblement la seva obra més emblemàtica o una de les més emblemàtiques, Nosaltres els valencians. També llegiré alguns fragments. Per exemple, en el pròleg diu: necessitem llibres, escrits per algú o altre, tant se val, on d'una vegada i sense ambages quedin replantejats uns quants dels problemes bàsics que ens afecten en el nostre destí de col·lectivitat diferenciada. Ens urgeixen molts exàmens de consciència nacional. Un d'ells, concretament, des de l'angle valencià, era el més urgent i urgidor de tots. Almenys jo, com a valencià, ho creia així. Al final del pròleg trobem també: encara quedem valencians, molts valencians cada dia més, que no volem resignar-nos a perdre la nostra entitat individuada, que no volem deixar d'ésser el poble que som, que no volem cedir a la dissolució ni a la indiferència. I ja més avant tenim: la profusió de col·loquis editats durant el 18 en el català dialectal de València demostra que el poble conservava intacte l'instint de la seva personalitat col·lectiva, encara que només fos a través d'una manifestació literària tan banal. La capital es veu assaltada cada dia per una xifra considerable de gent de les comarques que puja a treballar-hi o a fer negoci i que hi puja amb la seva parla inabdicada. Entre dues llengües es planteja la disjuntiva del nostre poble i s'hi planteja no sols pel que la llengua suposa en ella mateixa, una història, una cultura passada i present, una forma d'ésser, sinó igualment pel que representa d'opció civil de cara al futur. Bé, i m'agradaria acabar aquestes paraules en relació a Fuster precisament amb les mateixes paraules amb què Fuster acaba Nosaltres els valencians, concretament en el capitolet o en la part final del llibre que ell titula Final, diu, ja al final de tot: tot allò que ens ha fet fer com som és el que ara mereixeria d'ésser analitzat. Deixem-ho per a la gent de les pròximes generacions.